D'acord, nois. La lliga depèn de nosaltres, entesos? Per això avui no vull cap distracció. Res de pensar en el Madrid, d'acord? Alano! Que no teniu cap ràdio. Llavors, com collons sabeu el que està fent el Madrid? Bé, és igual, no us preocupeu. Ja us informo jo des d'aquí, eh? Avui mitjo per... Qui és aquest tio? És el Touré, Presi, que no el coneixes. Touré Yaya, o Yaya Touré. És un noi jove, però en Guardiola li diu Yaya. Ja parla català. Sí. Soc Yaya i penso que l'equip és el treball molt bé per ser campions avui dissabte. Hòstia, el Touré, no! I en què parla? En suahili? No, és català. Hauríem d'estar orgullosos del Yaya, que fa esforços per parlar català. Messi? Bueno, llevo 11 años en Barcelona, pero no hablé catalán porque... Siguiente gap. ¡No! ¡Viste! ¡32 goles! ¡Voy a hacer bota de oro! ¡Sí! Y afrontando al Madrid, ¡ta! ¡Son líderes! ¡Dos por uno con quien vaig a comprar xòpet al súper! ¿Com? ¡Parar a favor del Madrid! Pues claro, paletos. Penalti y expulsión. Y ahora os marcamos el 1-0. ¡Gol! ¿Qué os pensabais que os lo pondríeu tan fàcil? No toquis! No toquis, molt bé. Ara, la següent, escolta bé, eh? Que n'aprenguin! Ja. Va. Que n'aprenguin! Aprenguin! Aprengueixin! Aprenguin! Que n'aprenguin! Que n'aprenguin! Que n'aprenguin! Molt bé, ja. Has vist, Pep, aquest tio d'aquí dos dies parla un català? Perfecte, tu! Hòstia, semblarà el Pompeu fa... Gol! Hòstia! Gol! Pep, què? Obre el cava ja o què? No, Jan, encara no. Queda molt de temps, encara. Però què dius? Si anem 0-3 i el Madrid està empatant! És el moment d'obrir el cava, home! Cuidado, que ataca el Sevilla! No, gol! Hòstia, que ens l'ha fotut, me cago! Ha sigut un accident. Pep! Què fas? Home, no el reconec. És veritat, president. Ho sento. Home, has d'aprendre. Sí, a vegades també perdo els nervis, sí. Has d'aprendre a controlar-te, home. Cuida. Hòstia, quina quietud d'un altre, la mare, que l'ha de dir. I gol del Madrid. Hòstia, el Lara. Que es poden amb